fas amb aquest arbre? On el poses? A l'aigua. A l'aigua, a veure què passa. Oh, què passa, nois? Què li passa a l'arbre? Es desfà. Què li passa als colors? Se van para afuera. Se'n van, mireu. Hola! Però que queda molt bonic, també, que queda molt xuli. Queda molt bonic, eh? Thank you.
happy, clap your hands. If you're happy, happy, happy. Clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.